Homo Sapiens, el podcast que demostra que l'ésser humà involuciona. Como tu vida mía, yo no encuentro en la tierra otra mujer, la he buscado en Namibia. Benvinguts i benvingudes a un nou capítol de Homo Sapiens, el teu podcast setmanal en català a Ràdio Estafrancs, Spotify i YouTube. 98.0. Molt bona tarda, oients i oientes, youtuberos. Com estem? Molt rebé. Patint ja al principi aquest de refresca per la nit, però suo una mica durant el dia. M'ha picat una aranya. T'ha picat una... Ara mateix? No, notícia de la setmana. Em va picar una aranya dissabte. Ahir, o sigui, el dia no se'n va inflamar. Una viuda negra. Ahir. Era una taràntula aquí de Era pam. taràntula amazònica? No. Ahir se'm va començar a inflar. Avui ja noto que em fa mal. No puc recolzar-me a la taula. Uau. Seguirem informant. Vas anar al cap? No he anat al cap. T'has fet un autodiagnòstic. Això sempre jo crec que la gent es qüestiona. La gent que quan és metge, doctor com tu en aquest cas, s'autodiagnostica. La resposta és un sí rotund. O sigui, sí. A l'ego passa per davant d'anar i dir, ei, mira'm el braç. D'un criteri, diguem, fred i raonat. T'autooperaries, com fan alguns metges? He pensat de tocar amb bisturí a veure si sortia a posar alguna cosa. De moment no tocarem. Hòstia. Potser la setmana que ve porto cam estèril, Vale. agulles i pinces i has de tocar alguna cosa. Oh. I et deixo tocar, si et portes bé. Em posaré un Un frontal. I així examinaré, perquè que sàpigues que aquestes picades poden portar dins cries d'aranya. Aquí està, que em fa por que d'aquí 2 setmanes Gangrena. tingui aquí ous i a la que el cirurgià obri surtin aranyes com a Stranger Things, saps? La sèrie aquesta que està tan de moda. Molt bé. Doncs, si et sembla bé, comencem? Comencem, sisplau. Homo Sapiens, el teu podcast setmanal en català. Doncs, Albert Sotillos, aquest podcast d'avui, si vols, si em permets, voldria començar amb la meva què? Amb la teva reflexió del dia, reflexió setmanal, m'atreviria a dir. Clar que sí. Endavant, Albert Herrero. La ràdio és teva. Plaça de Sants. Carregui el bici. 17:45 p.m. Un home amb patinet elèctric avança a una dona que anava amb una mountain bike molt petita, anava la dona molt lenta i l'avança al mateix temps que li diu: «Hay que ver, aquí con la pachorra». Situació quotidiana a Plaça de Sants. Això passa. Passa molt a Plaça de Sants. Això també. passa que hi hagi gent que vagi amb la bici lenta, això passa, hi ha gent que va amb el patinet i clar, és molt fàcil amb patinet. És fàcil. És fàcil, no t'has de complicar, però aquell tio, Si tens braços és fàcil. que se li veia pijo, increpant a la dona, a lo qual la dona l'ha ignorat. Ah, no hi ha rèplica. No hi ha rèplica. No hi ha rèplica. I penso, clar, això com m'ha empatitzat. M'ha empatitzat perquè molts cops quan anem amb bici o interactuem amb bicis surt la ràbia. Home, tu ets molt de tocar el timbret, eh? Surt la ràbia, perquè jo seria el típic que em posaria nerviós si va una dona a 2 per hora amb una bici que potser no dona per més i jo estaria amb el patinet i estaria nerviós, estaria inquiet, però a la vegada puc anar a la bici i pensar, fota't i no et deixo passar, perquè vas amb patinet i jo ets amb bici i vull anar lent i t'aguantes. O sigui, tu ets capaç de posar-te a la pell de les dues persones. Ets tan empàtic, Albert. M'he donat compte que m'he trobat en aquest oxímoron de coneixement, perquè jo vaig pel carril bici i si tu vas caminant pel carril bici et pitaré. És il·legal, ara. 200 euros de multa, ojo. Ojo, amb raó. Però saps què faré després també?
a la cantonada de la dreta aniré per la Una de cal? Perquè si tu vas per la vorera en bici o en patinet, et miraré malament, no m'apartaré, en plan, fota't, baixa't a la bici i camina, Jutjaràs a la gent. i fins i tot, si et poses faltón, potser t'increpo. Albert Herrero, podries insultar una persona que va en bicicleta per la vorera sent tu vianant? Així, Series capaç? així de vegades. Què els hi dius, Albert Herrero? Que miro malament, Però això no és increpar. em despreci, i a la que em diuen alguna cosa, jo crec que entres en el bucle del què de què? Què? Què de què? ¿Qué? Voy por dónde voy? Pregunta què, En castellà resposta què. ¿Qué de qué? Què de què? ¿Qué de què? Això m'ha passat i passarà. El que queo. El que queo. Després, clar, si vaig per la carretera amb el meu mitjà de transport, jo aniré al meu ritme. Aniré com puc. Tranquil, I si tinc un suau. cotxe darrere, em cagaré en tu. Ara, després, si pillo el bus o soc el cotxe darrere, diré, joder, el de la bici no es podia apartar. Tu ets el típic que va en bicicleta i demanes que el cotxe passi a 1,5 metres del ciclista, però tu ets capaç d'anar amb cotxe i tocar-li el manillar, Jo no condueixo. tocar-li fer amb la mà. Jo no condueixo. Però penso així. Penso després, les notícies, un tio que és atropellat de nit, que anava sota els efectes de l'alcohol, amb bici, sempre, sense casc, sense llums, culpa del que l'ha atropellat. Culpa dels cotxes, culpa de la penya aquesta dels taxistes. Etxa que la són llei, etxa la trampa. Taxistes salvatges, Sí, total. animals, depredadors al volant, temeraris, són uns insensats. Després vaig amb taxi i corre més, així pago menys. Semàfor en verd quan he vingut avui? Rosco. Ara, després veig un temerari amb la bici. És que aquesta gent, clar, embruta la gent que respecta les Després normes. passa el que passa. Hi haurà oients que ens estaran escoltant, tu mateix, Albert, potser, Jo. que em consideres un hipòcrita, Et considero una persona ara mateix egoista. un clown, un pallasso. Em consideraràs. Es podria dir que sí. Rebutjo aquests termes, perquè el que no veus, el que no veieu, és que he arribat al cim del pensament. Ets el superhome, Albert He Herrero. arribat a un punt en aquesta multidimensió on he trobat aquest límit de la ment humana en el qual estic en els dos punts de vista Homo sapiens. permanentment, on les dues realitats es pleguen com si fos un full i puc estar a un lloc i estic a la banda. Forat negre. Com Un forat negre. el conductor ciclista de Schrödinger, que no saps de qui és culpa fins que passa alguna cosa. I m'he donat compte que he trobat aquesta realitat inexpugnable on anem ballant tots i totes nosaltres cada dia. Si em permets. Amb això, Paraules del filòsof Albert Herrero, guardem-les tots, guardem clip perquè això s'estudiarà d'aquí en futur a les escoles dels nostres fills i filles. s'està ponent ja, Albert Herrero, s'està posant, s'està coent. Només dir-te que gràcies per aprofundir en el racó més obscur, més violent i a la vegada més sincer Sí. de la teva ment. Gràcies. Gràcies Gràcies a tu. i fins la propera. Bon dia. Albert Herrero, t'agraeixo aquesta reflexió que crec Profunda, crec que Profunda. no calia, però necessària. O sigui, no cal, hi ha moltes coses que no calen. que- Hi ha moltes coses que no calen, Albert. L'abraçada a un ésser estimat, la carícia a la persona que t'agrada, però aquests petits detalls, les coses que no fan falta són les més importants. És que no paro, no paro, Albert, no paro. Ara estàs per fer l'eslògan de la campanya d'Estrella d'Am d'aquest estiu. Ho veig claríssim. Mira, vols que fem un xiu? Faig un Ràpid. càsting, faig uns càstings. Mira. Mediterràniament. Què més Estrella vols? d'Am, Clar. obriu-nos a homosapienspodcast.com i Potser, parlarem de... si Estrella d'Am no està interessada, no sé, la Ikea. Steinburg del Mercadona, Ikea. puc baixar el meu catxet. Eslògan d'Ikea, ràpid. Ikea. Donde caben dos, caben tres. Ja està. No, la República Independent de la teva casa, no? Hòstia, tio. Y si caben tres, tú también. Què més? No sé, Mercadona. El que he dit, Steinburg, potser una marca més baixa. Volen fer un anunci, que potser la platja de la Costa Brava queda lluny.
m'apropo a la Barceloneta. Emborratxa't gratis. Clar. Quasi. Gràcies, Albert Herrero. Gràcies. Continuem. Continuem amb la meva petita secció. Vinc a parlar de... Ha quedat molt... Yo he venido aquí a hablar de mi libro. Ha quedat com... T'haig de parar. M'has de parar. T'haig de parar. Jo, com a presentador o copresentador, noto fins on arriba la broma i s'acaba. Serietat, no? Aquí s'acaba la broma. Avui talles el bacallà, no? Perquè vinc a parlar d'una Ara, cosa... quan tu vens a fer la xavineta, que recordem la xavineta, si no podeu passar a buscar, aquí mateix vam tenir que netejar les parets de la ensabonada que li vas donar al tema, que va deixar els micros inservibles. D'això no en parlem. No, ara? Va ser ben bé. Em sento humillat. Vaig ser un episodi on jo vaig ser protagonista, avui ho has estat tu. Estem en paus. La cosa està, he vist... estic veient... He ficat capítols, Estic enrere. Estic mirant Stranger Things. Com tothom. O sigui, vens a dir-me que la teva secció és millor quan em dius que has vist Stranger Things. No t'he dit que és millor. No vull boicotejar. T'escolto. Estic bastant enganxat. Per la gent que no conegui Stranger Things. Sèrie de fantasia del passat, dels anys 80, bastant risses, però de por. Stranger Things, que vol dir coses estranyes per la gent que no domini els anglicismes o l'anglès, i coses que m'he donat compte de la sèrie i que m'enganxen però a la vegada em tiren enrere. Coses estranyes. De coses estranyes? Effective Wonder. La sèrie té un tracte massa favorable cap a les minories que surten a la sèrie. No. Analitza. O sigui, tot això és d'un punt de vista... Tu vols una crònica real? Soc un crític del cinema. No reflexa, per exemple, el racisme d'aquella època. Racisme. Recordem, Estats Units, estic d'acord. Any que he buscat, 1971, poble de Hawkins, estat de Georgia. Stephen. Allà, a la sèrie sembla que tots siguin amics, però a la realitat seria equiparable el que estem veient a la sèrie amb la realitat? Creus que el noi afroamericà podria anar inclús al mateix cotxe que els seus amics? No. Els seus amics, deixem clar que són... O sigui, és el capità de l'equip de bàsquet. És un tio blanc, ros, amb els ulls blaus. Jo deia els amics, però els seus amics de veritat, o sigui, els xavals. Sí, els seus amics de veritat, sí. Jo dic de l'equip de bàsquet. A l'equip de bàsquet, a l'igual hi ha un negre. Segona cosa. La cançó de la sèrie, cançó que sonarà ara mateix, a veure, pinxa-me-la. Cançó que està bé, però ningú la coneixia. I ara, mires a Spotify, número 1, top global. Sí? Bueno, ahí. Hòstia. Que tenim una jeta... A veure, com que s'escolti? Tenim una jeta que no ens l'aguantem. Aquí segur que hi ha algun trepitjó pel mig. Aquí hi ha moviments de... Bueno, tu que saps del tema, segurament hi haurà moviments de companyies de música. És un clàssic. També, la protagonista, la Eleven. 11. Ara anava aquí, però m'agrada. És la meva preferida de la sèrie, diguem, però a la vegada crec que actua malament. O sigui, m'agrada perquè és un personatge interessant, però actua malament, sota el meu punt de vista. Llavors, tocant el tema del seu nom, en anglès, no sé si és perquè és en anglès i ens fa més gràcia, la nena es diu 11 perquè era una nena que estava en unes proves Box 11. Del govern, exacte, estava a l'habitació 11. Però en castellà es diu 11. Qui és la persona, qui és il·luminat que va dir, vale, li fotem 11 i ens quedem tan panxos? Perquè en anglès juguen amb l'11, amb el L, saps? Com que encara és diminutiu, però com fas el diminutiu de 11? Li diuen C. C. Tu no ho mires en castellà. Doncs m'agrada prou, Jo miro en castellà i li diuen C. Doncs encara Oye, C. Oye, C, ¿has visto Mike? Doncs encara té el ganxo. Estaba con Dusty. No, aquest és Dusty. Dusty. ¿Dónde se ha metido Mike? Segona cosa, ja per acabar, coses també estranyes de Stranger Things. Els xavals tenen relacions sexoafectives de nois de 24 anys. O sigui, totalment d'acord. O sigui, la pregunta és C, o sigui, 11 o L o 11, i el nòvio, com es diu el nòvio? Mike. El Mike,
Creus que han follat? Vull pensar que no, Però ho sembla. però el tio ara, el Mike, o sigui, el tio Ho sembla. ara té una totxa que es fot cocaïna cada nit. Així de clar, o sigui, han fotut l'estirón i ella també, O sigui, es veuen supercanviats. Sí. No s'aguanta per enlloc. No s'aguanta per enlloc, o sigui, és un cachondeo. Que vagin a on van? A primer batxillerat? No, menys. Menys. Molt menys. Prou ja, o sigui, s'han passat. Aquí és veritat que s'han passat i... O sigui, parlen de temes que realment són molt profuns, a veure, que han viscut moltes coses i tal, però, tio, o sigui, que teniu 12 anys, o sigui, parleu de... No parlen. Bueno, a veure, juguen a Dragones i Mazmorras, que està guai. Això està guai, està bé per l'edat, però... Xirria. Es flipen molt, o sigui, literal... Bueno, no puc dir cap spoiler, però es flipen molt. Flipen bastant. I ja per acabar, em fan gràcia els xavals, però n'he cansat ja dels 4. A quin eliminaries tu, Albert Herrero? El negre. Sin motiu aparente. No recordo com es diu ara. És que fa molta mandra aquest any, Però aquest Fa molta tio, mandra. aquest tio fa molta mandra. Després la pèl roja Mola molt la pèl roja, també me la carregava. No! Sí. Què dius, tio? Sí, me la carregava. No tens ni idea. La 11, que es posi en modo destroyer. El Mike, que se'n vagi a cagar perquè és un passes. És És tòxico, és un novio tòxico. És un tòxico. I per acabar, el que està ja perdut en l'altre món, El multiverso. el multiverso, Sí, el del cabell així el del cabell vasco. així, que té pinta de ser un bon xaval, aquest protagonista. Doneu-li poders, feu alguna cosa, Ja, és que mola molt, enxufeu-li poders i que es torni loquíssimo, Foteu-li algú a la vena i venga. foteu-li algú en vena i a carregar-se de mogòrgons amb els punys. Total. Jo voldria que passés això. Doncs des d'aquí Missatge. a Netflix, que estreneu temporada d'aquí un mes, Clar. Esteu a temps. canvieu guió. Canvieu guió. Al final, amb el capítol final que tingui poders ja em val. Us enviem un pilot i ja feu. Jo puc fer I desfeu, vale? Tu et rapes una mica, tu fas de 11. Em fots un cop de puny, em sangra el nas i faig d'11. Fas així. I una... Hem mogut un Furby de l'estudi. A poc a poc. A poc a poc i bona lletra. Doncs Netflix, estem en contacte. Doncs, Albert, després de repassar Stranger Things, una cosa important que passa durant aquest capítol... No vull spoilers. Quin capítol? Durant aquesta temporada, No vull spoilers. no. Zero. No Spoilers Club. Té idea on ja començar, no vull spoilers. Doncs un problema actual S'ha acabat la que broma. hi ha al món va relacionat amb l'aigua. I tu diràs, hòstia, Albert, L'aigua. vaya canvi de... L'aigua. L'aigua. És que és tan important l'aigua. 60% de nosaltres som aigua. 60? 60. O Mínim. més. Com a expert en En matèria hidràulica. amb la hidrologia del cos humà, més del 60%. Més de 60, jo crec, sí. Les meduses, 99% d'aigua. Aigua. La Aigua. síndria, 99% d'aigua. 99, la síndria és 99,9% d'aigua. Bueno. És aigua. És aigua, de fet. I quin problema hi ha amb l'aigua? No hi ha un problema d'escassetat, no hi ha un problema de contaminació, que sí. No hi ha un problema de que a Àfrica no hi ha aigua, ni a moltes parts del món està quedant aigua potable. El problema és que hi ha gent que beu aigua d'aixeta i gent que no. Aquest és el veritable problema, que a gent... La classe alta i la classe baixa. És que els problemes sempre estem parlant dels problemes que tenen les altres persones al tercer món i no mirem els problemes del primer món. Qui pensa en nosaltres? Si no, ningú. Ningú. Quan estàs a casa, patxón, mirant Stranger Things, qui pensa en tu? Ningú. I aquí hi ha un problema amb l'aigua. Un 61% de la població de Barcelona, agarra-te els mascles, beu aigua embotellada. Ja, és terrible, és terrible. Un 61% beu aigua embotellada. Un 32% beu aigua de l'aixeta i un 18,3% aigua filtrada. M'incloc en el tercer grup. I aquí ens trobem que si fas els càlculs amb el sumatori que t'he fet, dona que l'enquesta dona un 111,3%. No em quadrava, és que ja no em quadrava de primeres. Ja no quadrava, clar. Però si fas la suma i m'ho afirmes, ja no em quadra del tot. Ja. Hi ha un 11,3%
que sobrepassa el 100%. Un superhàbit. Hi ha un superhàbit aquí de gent que beu aigua. A Barcelona entren 100 litres d'aigua i en consumim 111. Què està passant amb aquest Ens bevem l'orina. 11,3%? Clar, aquí hi ha... Algú té un aqüífer? Algú aquí estava bevent d'aqüífer i no surt. Algú està recollint aigua Algú de la pluja. peixera del peix. Clar, algú està recollint aigua de pluja, algú... Total. Qualsevol cosa està exprimint... Un 11% de Barcelona són molts litres. Atenció, algú està exprimint les seves femtes com va fer Bear Grylls amb les femtes d'un camell per beure aigua en un desert? Algú ho està fent? Formes part d'aquest 11,3% que no quadra? Doncs he arribat a una conclusió. Aquest 11,3% són addictes a l'aigua. Sí, Albert, addictes a l'aigua. Què? Addictes a l'aigua? Paraula tècnica que defineix aquesta addicció. Potomania. Sí. Sèrio, això és sèrio. Ha estudiat optatives. No, però em sona el terme. Gent que es fot 4 litres d'aigua al dia o més, no? Correcte. Alguna cosa així. Aigualcòlics, també, coneguts. Clar, això, bueno, tu sabràs més perquè ho hauràs estudiat. No sé si vas fer l'optativa d'addiccions, que es fa a 6è de Medicina. Segon semestre. Vaig faltar classe aquell dia. No vas anar a l'optativa d'addiccions que feia el professor Snape. No vas anar. Pociones y adicciones. Fent crack. Senyor White. Breaking Bad. Doncs jo em pregunto, tu mateix pots contestar aquí des de casa? Podeu contestar aquestes preguntes perquè, clar, potser formeu part d'aquest 11,3% i no ho sabeu i esteu vivint en una mentida perquè no saps que ets un addicte fins que algú t'ho diu. No saps que ets un addicte fins que algú et fot dos hòsties a la cara. Et diu, hòstia, tio, potser t'estàs passant, no? Ficant-li tant ketchup a les patates. Ets un addicte, potser, al ketchup. Potser t'estàs passant fotent-li 25 hores jugant al LOL al dia. Potser ets un addicte al LOL. 25, o sigui, és que són termes ja clar, metafísics. Ja no entrem en aquest superhàbit un altre cop, perquè el temps passa relatiu quan jugues al LOL. Això tothom ho sap. Totalment. El temps al LOL va diferent. Doncs ara et faré una sèrie de preguntes, Albert, potser des de casa també, per saber si sou uns aigualcòlics. Habites als deserts, Albert, Sotillas? Habito als deserts. Habites als deserts? Tens problemes amb els climes àrids o superàrids? No, només una vegada a un desert. Doncs has anat moltes més vegades a llocs humits? Humits? Sí. Sí, clar, Barcelona és més humida ja que... Aquest indici és bastant clar. Podríem definir... No podem encara fer un diagnòstic clar, però clar... He viscut molt més anys a un clima humit que no sec o desèrtic. Clar, és que això ja deixa clar una mica el paradigma. Una persona... Perdó per viure a Barcelona. Perdona'm. No, jo et dic la veritat, hi ha un 11,8% i el trobarem. De 10 persones que escolten el podcast, una va estar dins d'aquí, segur. De les 11 que escolten. Bueno, però si baixem al 10 hi ha més probabilitat. Bueno. Els deserts. Deserts. No els toques. He tocat un desert a la meva vida. Una vegada. És que clar, després ja, clar... Em volia perdre però no em van deixar amb uns llocs pares. amb sorra. Tenim les platges, que sí que entenc que les has sovintejat més. He tocat més la muntanya que la platja. Llavors aquí ja m'estàs donant molts indicis per estar aquí dins, però bueno, encara hi ha dubtes. Encara no, perquè, clar, Albert. La següent pregunta és, en alguna situació d'emergència, bogeria, èxtasis, has begut aigua de mar? De bogeria no. Pensant que era aigua potable, perquè recordes que ets un addicte. Aviam, he begut aigua de mar, però... Conscient. No. A voluntat. Com a nen... Forçat. Com a nen no era conscient entre l'etapa dels 5 als 7 anys. Una confusió com l'adolescència amb la teva sexualitat. Que no tens clar. Que confonia no sé per què, a la que entrava l'aigua de mar, bevia. I automàticament vomitava. Potser em va passar que jo recordi 3 cops. O la típica de saltes una ola, no calcules bé el moment de respiració, inspires, tragues aigua, et va a l'estómac i retornes l'aigua acompanyada del dinar, del sopar o de l'esmorzar. Recordes quants cops et va passar això? És important pel diagnòstic. Jo crec que 2. 2 són
O sigui, amb un cop no vas O aprendre... sigui, anava un cop a la platja potser l'any o dos. Amb un cop no vas aprendre la lliçó, et va caler un segon. Sí. Va haver-hi un tercer? No, tercer Possiblement, no. possiblement. Tercer sí, però ja era per fallos de salts a la Coordinació, zona. Exacte. coordinació... Exacte. Però el tema de beure aigua perquè sí, no. Sí, vas tenir una etapa. Potser formes part d'aquell 11,8% en aquella etapa. L'estudis de fa temps. Això podria ser, no descarto. Molts Qui sap? números, Albert Sotillos, molts números. Quan vas de festa, rebutges l'alcohol per beure aigua? És a dir, no et prens com una persona normal uns 8 cubates, 5 xupitos, 3 birres i altres begudes espirituoses i ho substitueixes per aigua? Perquè és la teva addicció. L'altre dia vaig a un sopar fa 5 dies. Vale. Vaig veure res, 2 cerveses, 3 i vaig dir, perquè demà em trobi bé, abans d'anar a dormir, 1 litre d'aigua. Litre i mig. Però no és el meu modus operandi. Però Que o sigui, de Tenia nit... que fer esport el dia següent i vaig dir, vale, em vull hidratar bé, em vull sobrehidratar. Era tard, no? Era tard, la nit estava entrada, un ambient festiu, vas preferir 1 litre d'aigua, que és una dosis bastant forta d'aigua. Vaig preferir veure la sobrecàrrega hídrica, Sí, sobrehidratar-me, eres conscient. que a les 5 del matí m'hagués de despertar perquè m'estigués fixant. Eres conscient, no? Que tenies aquí... Vas prendre una gran quantitat d'aigua de cop a voluntat. Eres conscient? Era voluntari, Eres conscient conscient? orientat, sí. I vaig assumir les conseqüències. Només volia això. Quan t'aixeques pel matí, prescindeixes d'altres begudes per beure aigua? Al matí no bec aigua, no em senta bé l'aigua al matí. Vomit. No em senta bé. No et senta bé, com l'aigua del mar. Pots vomitar. Puc vomitar en qualsevol moment. Arma de destrucció massiva. Vale. Un espersor. O sigui, és possible que la teva tolerància a l'aigua estigui més enfocada a nits en ambients festius que a dies amb llum del sol, serè, amb el teu cos per començar el dia. Exacte. Vale. Durant el matí Condicionat. deshidrato i a partir del vespre ja recarrego Hidrates. el cotxe de, Com una planta nocturna. de gasolina. Exacte. I per últim, l'última pregunta. Et poses gelós si veus algú que beu aigua i tu no pots? Que pot ser una persona o pot ser el teu gat? Que no tens, però si tinguessis. Si tinc set, o sigui, de normal no. Si et però- genera gos de Pavlov, No, si tinc set i és un sí. queda 4 dits d'aigua a l'ampolla i l'hem de partir i jo haig d'esperar, et controlo bé quan veus. Mira, O sigui, mira què faig. calculo quan has begut i quan em quedarà. Tanco llibret als sodillos perquè em sap molt de greu dir-te que formes part d'aquest 11,8% de gent no me'n recordo ja, potofílica. Potomaníaca, addictes a l'aigua, aigualcohòlics, i t'he de dir... Sí, lo reconozco, m'has pillado. Tan difícil era, Albert Sotillos, no podies haver dit abans. Tu també ets un addicte Que a me l'aigua. encierren. Que me lleven preso por beber agua de la fuente. Camiseta de força. Samarreta de força perquè no beguis aigua. No t'atraguem. Realment hauria de ser No haguis. un Morriol. morrió, però Un bueno. morriolet. I dir-te, amb això tanco ja aquesta secció i ja anirem tancant el podcast, que tots aquests dubtes que he tingut sobre com consultar l'addicció a l'aigua, i això és real, he anat a una pàgina, Música Trista, una pàgina que el darrer 4 de maig de 2021 va tancar el seu domini, la seva URL, el seu hosting, el seu 3W.Yahoo Respuestes. Terrible la notícia, eh? Quan em vaig enterar, va ser dura aquella nit. Jo no ho sabia, tio, i anava amb tota la il·lusió. Dic, vaig a veure Yahoo Respuestes, què ha posat la gent per competir-ho aquí amb el públic, i no em surt, i no hi havia cap, tancat. i no es poden recuperar. Ha tancat. Ha tancat. I o sigui, era potser el buscador més troll. No buscaven ser els millors, però buscaven ser els més propers amb la gent. Totalment. No volien ser Google. No. No volien ser tampoc Fora elit. Firefox. Elitisme, fora elitisme. Volien ser Yahoo. I donar-te respostes. Yahoo, tu què vols ser a la vida? Jo vull ser Yahoo. Yahoo com a forma de vida? Yahoo com a xavineta? Pobre Yahoo. Descansa en pau. No tot el bo dura eternament, com el capítol d'avui, Albert Sotillos.
S'ha d'acabar ja. S'ha d'acabar ja. Si vols per nosaltres, seguim aquí 5 minutets més. fent un extensible. Em puc quedar 5 minutets més? Extensible com el senyor de Gref. Extensivo. 24 dies fent Homo Sapiens en directe. Sense moure'ns d'aquesta cadira. No tants diners m'haurien de pagar per fer-ho. A mi si em canvia la cadira m'ho pensaria. I aigua, no? Perquè si no, és humà. Homo Sapiens, merci per estar una setmana més al nostre costat. S'apropen ja l'estiu, s'apropen les vacances d'estiu. Haurem de fer un peron. O no? Qui sap? Potser sí. Pare Costa tornarà, ens ho he preguntat. Calma que tornarà. Està ocupat. Com ho sabem? No ho sabem. Si va trigar en venir, imagineu-vos en tornar. En tornar a venir tornarà a costar molt. Però, com diria Pare Costa, no perdeu la fe. I sobretot, No penseu massa. no, perquè abans ve la cançó de la setmana. Hòstia. Que aquesta cançó serà dedicada a Stranger Things, a Eleven, a 11, a C, a El, El Mike no. al Mike No. Deixem amb la cançó de la temporada d'Homo Sapiens, Què és? Running Up the Hill. Leit de memòria. Ara busquem si és aquesta perfecta, si no també. Fins la setmana que ve, Homo Sapiens. I sobretot, no penseu massa,